sopars express saludables. Començarem per un plat que es va fer viral no fa gaire, que es diu tortilla hack. Agafarem una tortilla d'aquestes de fer fajitas i posarem diferents components, sempre amb verdures, sempre amb una proteïna de qualitat, el plegarem, els podem torrar una mica a la paella i el formatge ens quedarà supergenial. Una truita de carbassó i porro. Molt fàcil, simplement hem de sofregir primer les verdures, barrejar-les amb ou batut i quallar la truita. La gràcia serà que no ens caigui al girar-la. Un altre clàssic, uns paninis, però amb el nostre toc personal. Li posarem el nostre pa 100% integral i sobretot aquests tòpings que siguin més saludables i més adients. Posarem ceba, posarem tonyina, potser unes olives, a veure amb què ens sorprenen aquests joves.